I passem a la part de declaracions institucionals. Una que va presentar la CUP, la senyora Gálvez, i que va ser consensuada pels grups i que la senyora Gálvez ara ens llegirà o explicarà. Aquesta declaració institucional fa referència a la demanda d'ajuda d'emergències camps de refugiats saharauis per a catàstrofe humanitària que viuen després dels pluges torrencials del passat mes d'octubre. Els campaments de refugiats saharauis situats al desert algerià de Tinduf han patit l'efecte d'un seguit de pluges torrencials acompanyades per intenses ratxes de vent que hi ha hagut grans inundacions i destrosses. La mitja lluna roja saharaui quantifica aquesta pèrdua en què gairebé 11.000 famílies podrien haver perdut la seva casa o la seva haima. Davant d'aquesta situació alarmant, la mitja lluna roja saharaui llença una crida als països donants, a les organitzacions internacionals, a les ONGs, als moviments de solidaritat, societat civil, etc., per poder col·laborar com més aviat millor realitzant donacions d'emergències per atendre les necessitats més urgents de la població, que són abastiment d'aigua, d'aliments, de haimes, de mantes, d'equipaments domèstics bàsics, de material higiènic i la rehabilitació i reconstrucció dels edificis que s'han perdut. Horta-Guinardó és un territori germanat amb la Daira Bucra dels camps de refugiats de Tinduf i per tant creiem que el nostre compromís amb aquest poble ha de ser més proactiu i no limitar-se només a un fet simbòlic. Volem recordar també que aquest any es commemoren els 40 anys de l'ocupació del Sàhara Occidental, un conflicte que fa massa anys que dura i que es pot resoldre. Políticament tenint en compte les resolucions de l'ONU que insten a la celebració d'un referèndum d'autodeterminació, un dret contínuament boicotejat per Marroc davant de la complicitat de la comunitat internacional. També volem recordar el deute històric i polític que té l'estat espanyol amb el Sàhara Occidental, ja que segons la legalitat internacional continua sent colònia espanyola fins que realitzi l'esmentat referèndum. De nou veiem com l'estat espanyol atenta contra la llibertat dels pobles incomplint un cop més el dret internacional. Per tot això, i d'acord amb el que estableixen els articles del ROM, el ple del districte d'Horta-Guinardó acorda reiterar una vegada més el suport a una solució del conflicte basada en l'exercici del dret de l'autodeterminació del poble saharaui, tal com estableixen les resolucions 1754, 1783, 1813 i 1871 de les Nacions Unides, sol·licitar a la Direcció de Cooperació del Desenvolupament, Solidaritat i Pau de l'Ajuntament de Barcelona i el Fons Català de Cooperació que ajudin a socórrer les víctimes i a reconstruir els campaments dels refugiats que pateixen actualment una situació extrema i, finalment, impulsar una campanya de sensibilització que permeti visibilitzar el conflicte saharaui als nostres barris. Moltes gràcies. Molt bé.